Si això no se respecta, per part de Més per Mallorca ho considerem un incompliment greu dels acords pel canvi. I per tant, com que això és tan clar i tan evident, esperam, i a més va ser motiu de mobilització i d'oposició claríssima en el govern del senyor Bauçà, esperam que des de Cipsalut això s'entengui, se rectifiqui, com ja s'ha dit que se rectificaria,